vaig arribar a socialitzar els marroquí amb els catalans. Vam començar a fer el partit de futbol, vam començar a parlar i tot. És així es comença. Si vols una persona que s'integra al país, que li dona una oportunitat. I l'oportunitat és intentar de parlar amb ell, intentar de saber el que vol. El vot també és un dret que penso que tothom té dret a votar. I si no em deixes votar, me diré el que vol. És mi opinió. Porque és així, el que penso jo. Jo crec que el dret de votar, bueno, ara, de moment, jo veig que el dret de votar està relacionat amb la nacionalitat espanyola. I la nacionalitat espanyola, per tenir la nacionalitat espanyola s'ha de quedar aquí 10 anys legalment. Què vol dir això? Vol dir que 10 anys és una vida. Pot ser que 10 anys només la nacionalitat espanyola s'ha de tornar al país d'origen. Hi ha molts immigrants que queden 10 anys aquí poden tornar al país d'origen. Vol dir que relacionar el dret de vot amb la nacionalitat espanyola no crec que és legal. I a més, vull fer una pregunta a qualsevol dels partits polítics, que si hi ha algun article de l'Estatut, del nou Estatut, que parla del dret de vot o de la nacionalitat espanyola. Moltes gràcies. Tenemos derecho de voto. Es que el derecho de voto para cada uno tiene ese sentir persona, como cualquier persona, que tenemos que tener nosotros también. Porque estamos contribuyendo una forma al desarrollo de la economía de aquí y demás. Nuestra presencia presenta muchas cosas por esta zona, que todo el mundo sabe. Porque la riqueza de un país, la más importante es humano, y somos humanos. Queremos sentirse humanos. A ver, si nos damos derecho para votar, es que nos sentimos... Però de fet en aquesta ciutat sabeu que passa una cosa que també cal parlar perquè no se'n parla. Aquí tothom té un acolloniment amb el tema de l'Anglada. Hi ha un acolloniment. No es pot parlar del tema perquè fem unes eleccions municipals condicionats perquè un partit d'extrema dreta racista està creixent. I això ho hem de dir així, això està passant. I això és un fet que no podem amagar. Jo estic d'acord absolutament amb tot el que hem dit. Però en aquest barri d'aquí, aquí a la plaça d'Osona, el 2003, l'Anglada va treure el 13% de vots. En un color polític, no? Senyora de taula. Només subratllar el Francesc de veus diverses. Només subratllar una cosa. El dret a vot no és un dret més, és el primer. Si no hi ha dret a vot, no hi ha dret a res, perquè no hi ha capacitat d'incidir en la política. I si no hi ha capacitat d'incidir en la política, ja no se us considera, esteu fora, esteu outside. Sou ciutadans de segona categoria. Per tant, si no hi ha dret a vot, no hi ha ciutadania. Per tant, és la lluita més important a fer. I em sembla que una mica en aquesta línia, fora de voler donar carnets, a veure de qui està capacitat per tenir vot, que això és el joc que juguen els partits polítics, de dir, bueno, a veure com ho farem, a veure qui direm que pot tenir dret a vot i qui no pot tenir dret a vot. Dret a vot el tenim tots. I per tant, aquí el que ens hem de preguntar és qui guanya aquí? Qui està guanyant fent que hi hagi una gran part de la població que no tingui dret a vot? Qui guanya aquí? I qui vol que això segueixi així? Perquè d'alguna manera només hi ha d'haver-hi voluntat política per tirar endavant això. I d'alguna manera els partits que estan en aquests moments governant no estan per la labor. Ni els que van estar abans, ni els que estan ara. Per tant, és una lluita que hem d'anar fent nosaltres, des de les associacions, des dels mateixos immigrants. I tenim molt clar que si no hi ha dret a vot, no hi ha dret a res, perquè llavors jo ja no soc ciutadà. Clar, això seria.
soc un ciutadà de segona categoria. I de moment, d'alguna manera, i sé que és molt dur dir-ho d'aquesta manera, de moment sou ciutadans de segona categoria. Si no hi ha hagut... Espera que hi ha dues paraules més. Jo crec